Hola, el meu nom és Salvador Companyó, soc coach i el meu propòsit és ajudar cada vegada més persones a que aconseguiu el nivell de benestar i de realització personal que desitgeu. Són moltes persones que m'he trobat tant en les sessions individuals, en els processos de coaching, com en els cursos, xerrades i diverses activitats que faig, que m'heu comentat la idea de que desitgeu meditar o que heu començat a meditar però us costa concentrar-vos, us costa mantenir l'atenció en la respiració i que realment esteu més estona en la ment pensant que centrades mantenint l'enfocament de la ment en un punt concret, sigui en la meditació o sigui en algun objecte. En aquest petit vídeo us compartiré una petita meditació que la podeu fer servir cada dia per tots aquells que voleu meditar uns minuts per experimentar els grans beneficis de la meditació tant a nivell físic com a nivell emocional com a nivell mental. El meditar realment és una pràctica que els fruits es recullen a llarg termini però realment fa que hi hagi una transformació a dintre nostre. O sigui que, si esteu disposats, anem a iniciar aquesta petita però a la vegada profitosa meditació. Us podeu posar còmodes, sigui estirats o asseguts, poseu-vos tan còmodes com us sigui possible, sense creuar ni braços ni mans, i preneu una respiració profunda. Molt bé. Pren una altra respiració profunda. Pots tancar els ulls i et centres en la respiració, amb com entra l'aire a través de les fosses nasals i poses atenció en tot el seu recorregut fins a arribar a omplir els pulmons. I observa també tot el procés d'expiració, tot el recorregut que fa l'aire des dels pulmons fins a sortir pel nas. I amb cada respiració et sents més relaxat. Pots notar com es relaxen els dits dels peus, com es relaxen els peus, els turmells, les cames, els genolls, les cuixes. I amb cada respiració et sents més i més relaxat. Pots notar com es relaxa tota la zona de la pelvis, com es relaxa l'esquena, des del punt més baix de la columna fins a dalt. I amb cada respiració et sents més i més relaxat. Nota com es relaxa tota la part abdominal. El pit, les espatlles, i amb cada respiració et sents més i més relaxat. Com es relaxen els ombros, els avantbraços, els colzes, els braços, les mans, els dits de les mans.
I amb cada respiració et sents més i més relaxat. Nota com es relaxa el coll, la nuca, el cap, el front, tot el contorn dels ulls, les galtes, les orelles. I amb cada respiració et sents més i més relaxat. Nota com es relaxen el contorn dels llavis, els llavis. I amb cada respiració et sents més i més relaxat. Amb cada inspiració, nota com inspires informació, energia i oxigen. I amb cada expiració deixes anar conflictes i tensions. Inspires informació, energia i oxigen. I expires conflictes i tensions. Inspires informació, energia i oxigen. Alliberes conflictes i tensions. I amb cada respiració et sents més i més relaxat. I notes com apareix amb tu un estat de pau, de benestar. I amb cada respiració et sents més i més relaxat. Sents pau, benestar, que es va extenent per tot el cos. I amb cada respiració et sents més i més relaxat. I vas notant com el cos es torna més lleuger. Inspires informació, energia i oxigen. Expires conflictes i tensions. I amb cada respiració et sents més i més relaxat. La sensació de pau creix i creix. Inspires informació, energia i oxigen. Expires conflictes i tensions. I amb cada respiració et sents més i més relaxat. Inspires informació, energia i oxigen. Expires conflictes i tensions.
pau i el benestar es va extenent per tot el teu cos. Notes una vibració més elevada. Estàs en un estat intern de pau, benestar i amor. Observes tot el recorregut de l'aire en la inspiració i observes tot el recorregut de l'aire en l'expiració. Tornes a ser conscient de la respiració. Tornes a ser conscient del teu cos. Tornes a ser conscient de que estàs en aquest espai realitzant aquesta pràctica de meditació. I vas recuperant, mica en mica, pas a pas, l'estat de consciència, l'estat d'autoconsciència de tu mateix. Tornes a sentir tot el teu cos i et fas conscient de que estàs en aquesta posició còmoda i mica en mica, amb tot el temps que necessitis, vas tornant. Pots posar les dues mans sobre el teu estómac, una damunt de l'altra, i fas que dibuixin una circumferència i continues amb aquest moviment mentre dones gràcies, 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 gràcies. Pots baixar les mans altra vegada i quan ho desitgis, agafant-te tot el temps que vulguis i progressivament pots anar obrint els ulls si així ho desitges i tornar en el teu estat de consciència diària. Gràcies, gràcies, gràcies.